El gran repte de la lluita contra la Covid torna a ser la vacunació. Malgrat els dubtes que les vacunes creades per fer front a la pandèmia van originar inicialment entre una part de la població, la realitat és que aquests productes estan complint perfectament la seva funció. Només aquelles opinions instal·lades en el negacionisme més recalcitrant i absurd, a més de contraproduent, poden discutir avui en dia el paper efectiu i determinant que ha jugat la vacuna per mantenir controlat el virus. Però, disortadament, no es poden confiar. A mesura que el temps de la inoculació de les primeres dosis va transcorregent, més necessària es fa reforçar la protecció vacunal en noves administracions. A les Illes Balears, aquest és ara el gran objectiu, anar vacunant més gent amb una dosi suplementària, a mesura que es van completant els diversos grups d'edat. I més encara, tenint en compte que estem en temporada de grip, el passat hivern, com molt bé recordam tots, es van diagnosticar molt poc casos de malalties respiratòries. I gràcies en el fet que les mesures de protecció de la Covid anul·laven en gran mesura les transmissions. Enguany, en un context de més mobilitat, la grip guanyarà força i per aquest motiu resulta especialment important vacunar-se contra aquest virus i al mateix temps reforçar la protecció contra la Covid. Des de salut i força, el consell que els hi volem transmetre és que no s'ho pensin ni un minut. Vagin a vacunar-se. I encara que no ho facin habitualment, es vacunin també contra la grip. Enguany, amb en una situació incerta com la que encara vivim, resulta més important que mai. Senyores i senyors, molt bones tardes. Els donem la benvinguda, salut i força, des de Fitbit 4 Televisió. Moltes gràcies per la seva atenció i comencem. Bones tardes, senyors i senyors, i benvinguts a l'entrevista de Salut i Força. La medicina utilitza l'expressió trastorn efectiu estacional per identificar un tipus concret de depressió que està relacionada amb els canvis d'estació i que, per tant, en la major part dels casos comença i finalitza aproximadament en una mateixa època de l'any. Aquesta mena de depressió rodeix substancialment la qualitat de vida de les persones que la pateixen, les quals tendeixen a desenvolupar posodis de desànim, fatiga, mal humor, irritabilitat i una nimba clara de l'activitat. En el cas concret de la depressió vinculada a la tardor i l'hivern, aquest trastorn condueix habitualment a manifestar una tendència a dormir un excessiu nombre d'hores, canvis sobtats en els hàbits alimentaris i dificultats per socialitzar amb altres persones. Avui aprofundiran les principals característiques de la depressió lligada als mesos de tardor i d'hivern i ho farem en la companyia d'un dels millors especialistes en salut mental amb el que tenim la sort de comptar a les Lluís Balears, el doctor i psiquiatre Miguel Lázaro. Doctor Lázaro, bones tardes i benvingut tal, a l'Ulti Força. Què Bones tardes. Tornamos aquí. Exacto. Y para hablar de algo muy interesante, ¿no? Doctor, ¿qué tenemos ya también para el tema trastorno afectivo estacional? Bueno, tú lo has dicho muy bien. Lo que pasa es que hay que diferenciar, ¿eh? La depresión de la tardor es, yo creo que es la depresión otoñal. El trastorno afectivo estacional es una es una, un tipo de depresión que se da en invierno, es decir, se da a finales de otoño. Eh, afecta sobre todo a finales de de noviembre, diciembre, enero, y lo bueno que tiene es que esta depresión cuando llega la primavera generalmente los pacientes evolucionan favorablemente, eh, casi todos. Decir que está, pues, habla mucho de los síntomas depresivos, de la tristeza, de la falta de interés por, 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 por cosas que habitualmente nos gustan, lo que se llama la anedonia, de la poca energía. Y hay dos síntomas atípicos de esta depresión. Una es que eh, hay una apetencia por comer carbohidratos de carbono de forma compulsiva, que evidentemente llevan al aumento de peso. Y por otra parte, una hipersomnia, es decir, generalmente. Por las tardes, esta persona está peor por las tardes que por las mañanas. Suelen tener como una excesiva necesidad de sueño y es como una especie de y proporciona una especie como de cansancio, sobre todo en las per, en las piernas, lo que se llama una letargia. Es un trastorno que generalmente está relacionado con una alteración de el cerebro tiene como una serie de gasolinas, ¿no? Está relacionado con la serotonina y con la melatonina. Eh, y además con la déficit de vitamina D las pues cuestiones que hay que, que hay que saber para luego poder ensayar un tratamiento adecuado no hay que tratar esta depresión como todas las depresiones porque evidentemente también lleva conlleva pensamientos de suicidio aparte de todo lo que impacta en la vida laboral familiar y social de digamos de todos los pacientes y cede muy bien con sí, sí. antidepresivos y además con una terapia que se llama la terapia lumínica, es decir, hay un tipo de, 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 de máquinas, bueno, máquinas como, que, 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 que inducen 2.500 o 3.000 lux, que es una digamos, luz de alta intensidad que el paciente por la mañana se pone cerca de ella y de alguna forma, eh, como se llama, esta, esta, esta luz hace, que tiene sesiones regulares por las mañanas, por ejemplo, te pones a leer y te da la luz indirecta, es una luz de alta intensidad. Eh, la fototerapia es uno, de las, es uno de los tratamientos de, este, de esta depresión. Curiosamente, la fototerapia, no se da en ningún tipo de depresión, excepto en esta en la cual están alterados los ritmos circadianos y se da justamente cuando el día se acorta y cuando hay más presencia, digamos, de, por decirlo de alguna forma, de oscuridad. ¿no? Vuelvo a decirlo, finales de noviembre, diciembre, enero y febrero. Es decir, que las personas que tengan este trastorno, las navidades eh, probablemente lo pasarán sí, sí. mal, si no reciben el tratamiento adecuado. Uh, I quines són les característiques principals? Ha xrat una mica de quatre detalls però a les principals característiques que, se, que podrien diferenciar d'aquest tipus de depressió. O sea, la depresión si me preguntas por los síntomas de otra, de la depresión, de, o sea, hay muchos tipos de depresión, ¿vale? Uh -huh. Generalmente la depresión de esa tardor otoñal sí, es sí. una depresión que va ligada a factores biológicos, es decir, a alteraciones en los neurotransmisores cerebrales, dicho de forma simplista, y además cuando hay una predisposición genética, es decir, yo he tenido una paciente hoy que estaba muy bien en verano. muy bien digo, muy bien, digamos, no eufórica, bien, de ánimo, que ha llegado el otoño y aún tomando la medicación ha recaído. Entonces me preguntaba, ¿por qué me pasa a mí esto? que me ocurre? Porque estaba muy bien. Bien, el otoño Es, una, es un factor de riesgo para personas que ya, ya han tenido depresiones, vale, y sobre todo para personas que tienen depresiones en otoño, porque ya sabes tú que hay dos, dos estaciones que influyen en el cerebro en cuanto a la depresión. Una es primavera y otra es otoño. El otoño es más frecuente la depresión, y entonces la depresión es una enfermedad en la cual el paciente quiere, pero no puede. O sea, no se vence con voluntad la depresión. Y los síntomas fundamentales es una tristeza inmotivada, un estar peor por la mañana que por la tarde pensamientos negativos, autoestima baja, autorreproches, sentimientos de culpa, una perspectiva sombría de cara al futuro, con una eh, digamos incapacidad para hacer cosas sobre todo por las mañanas, con una baja energía y además este tipo de depresión se une a un síntoma fundamental, la persona está triste, pero no puede alegrarse, es decir, le falta lo que es eh, todo lo que tiene que ver con el placer, con, digamos, con, con el disfrutar, desde la libido hasta cualquier tipo de hobby o de actividad que a, uno, que a una persona le puede gustar. Esto va unido generalmente a trastornos del sueño y luego esto también va unido a veces a, sobre todo, a componente, un componente de ansiedad, es decir, de 100 pacientes que tienen este tipo de depresiones. 75 desarrollan síntomas de ansiedad, que la ansiedad es, una, digamos, es un síntoma en el cual la persona experimenta taquicardias, palpitación, sensación de ahogo, preocupaciones, cavilaciones continuas y también ciertas reacciones de irritabilidad. Es decir, una experiencia emocional que... Solamente pueden hablar de ella los que lo han sentido. No podemos imaginarnos una depresión. Sí, sí, sí. ¿Y qué tiene tienen las peculiaridades de esa estación, sí, como por ejemplo la de de temperaturas, el mal tenso, el mal ten, el la aparición de qué episodios. Bueno, en estos episodios, evidentemente, la, la, la estación marca una alteración y que desajusta, digamos, los circuitos del cerebro. Es decir, el cerebro es un cableado químico eléctrico y funciona con una serie de sustancias que se llaman neurotransmisores, yo le llamo gasolinas para entendernos. Hay varias que conocemos, ¿no? serotonina, dopamina, digamos, noradrenalina y ahora una que se llama el glutamato, que por cierto va a ser un medicamento que va a ser maravilloso, digamos, porque no podemos hasta ahora tocar este neurotransmisor. En otoño, y también hay cosas que ocurren, una de ellas es que se inician trabajos o se acaban trabajos, eso también es un tema importante. En otoño hay una alteración de los ritmos circadianos, que son ritmos, de alguna forma, que están... que tenemos un reloj biológico que los controla. Es decir, hay una serie de elementos, incluso el propio estrés meteorológico que hay en determinados momentos, eso puede incidir, digamos, con, ese, con una eh, humedad alta, ¿no? Esto puede incidir en que el cerebro se desajuste por decirlo de alguna forma no claro, hay cosas que nosotros no podemos controlar tú no puedes controlar que venga el otoño más aún tú quieres vivir muchos otoños no sí, sí, sí. y no puedes controlar el tiempo como funciona no entonces aquí lo más importante de todo es si se puede proteger al paciente antes de que venga el otoño Exactamente. Prevenir. prevenir y si no tratarlo antes posible y ahí yo siempre digo que el enfermo deprimido no tiene que pedir nunca perdón tiene que pedir ayuda Exactamente. I ara mateix, amb un escenari de pandèmia com els que es trobem ara mateix, mm. un trastorn efectiu estacional pot resultar encara més greu o és més difícil de superar? A veure, la pandèmia és un factor d'estrès importantíssim i els últims estudis que sabem és es que ha augmentat la tasa de suïcidis. Cuidado, perquè se suicidan al any 700.000 persones. Es una cifra impresionante y eh, la pandemia evidentemente ha sido un factor importantísimo porque ha aumentado las depresiones en un 20%. Es decir, el impacto en la salud mental de la pandemia es un impacto muy importante. ¿Vale? Entonces, ¿qué duda cabe? Que en el contexto de pandemia, el contexto de pandemia es un, context, un contexto de incertidumbre, de inseguridad. Es un concepto en el cual uno no se puede contagiar, en el cual sí, todo el mundo sí, sabemos sí, sí. que ha habido 140.000 muertos en España. Es decir, evidentemente, es, un, es, un, es una experiencia que nunca hemos vivido, que ha disminuido la interacción social, que ha habido más aislamiento. Todo eso influye, evidentemente, en que haya más depresiones. Doctor, hablaba de una cifra importante que eran les... les... 700.000 persones eh, de suïcidis a nivell de Balears, a nivell nacional, a nivell internacional? Al any, any. A l'any. A bon? A Espanya? en tot el món. A tot el món. En todo el mundo se habla, eh, me quedo corto ahí eh, porque ahora las cifras, hay un contador que te da las cifras de suicidio en el acto, más, son más de 700.000 personas. Eh? Uh -huh. Eh, en, en Baleares estamos en la media española eh, a este nivel y eso que España no es el país donde más suicidios hay, hay más en, lo, en el mundo anglosajón que digamos que en el Estado español. Lo que pasa es que eh, la, el suicidio va muy unido, sobre todo a la patología mental grave, va muy unido a la esquizofrenia, al consumo de drogas, al alcoholismo a, y sobre todo a la depresión y también a lo que se llama un trastorno que se llama el trastorno límite de la personalidad, que son mujeres muy impulsivas que en un momento determinado hacen gestos suicidas y evidentemente eso es, un, digamos, muchos de ellas, digamos, eh, consumen es que, o sea, consume el, el suicidio, no lo intentan sino que consuman. ¿no? Tratar la depresión es tratar el suicidio, entonces lo que está claro es que el riesgo más importante de una depresión es justamente el riesgo de suicidio que siempre debe de ser evaluado. por parte del psiquiatra y del médico cuando ve un paciente con depresión. Siempre hay que preguntar al paciente si tiene edad de suicidio, por qué no lo haría, si tiene un plan premeditado. Si eso es así, el paciente debe ser ingresado. Uh -huh. Hi ha un perfil de població que més habitualment està afectada per aquest tipus de trastorn? Per exemple, afecta més a la gent en edat avançada o més a la gent jove? La depresión se da a todas las edades, se da más en mujeres que en hombres, uno de cada cinco mujeres se deprimen, uno de cada diez hombres se deprimen, pero se puede dar, yo he visto depresiones en, en niños, depresiones en la adolescencia, es decir, no hay, aparece en cualquier edad, hay depresiones geriátricas, eh, es decir, tiene a veces manifestaciones un tanto, digamos, diferentes, pero la base de la, de la, de la depresión sigue habiendo a veces tristeza, ¿no?, clave y luego esa falta de capacidad para, para experimentar placer vale S síntomas nucleares de la depresión pero es verdad que generalmente eh, eh, hay un, generalmente las mujeres suelen digamos hay, hay un, hay un, un enfriamiento de edad que es entre los 20 20 entre 20 y 55 años que sería la edad donde más digamos se, se sucede en la, en la depresión en la mujer ahora bien algo muy importante, la depresión puede afectar a cualquier persona en cualquier momento de su vida, si hay acontecimientos vitales. Estresantes, duelos, pérdidas, evidentemente eso es un riesgo. Si tienes enfermedades físicas crónicas que te limitan, es un riesgo. Si hay dolor crónico, las depresiones se dan más. Hay una serie de factores que van unidos. Si hay alcoholismo asociado, evidentemente la depresión está, digamos, de la mano. Si tienes diabetes o tienes trastornos cardiovasculares, hay una gran relación entre el infarto y la diabetes. Una gran relación entre el Parkinson, perdón, entre el infarto y la depresión. La diabetes también tiene que, digamos, va muy unida a la depresión y luego las enfermedades neurológicas, las demencias, Parkinson, estas enfermedades van más unidas también a la depresión, ¿no? Entonces, lo que es muy importante es que cuando que claro, la depresión se diagnostica hablando y mirando al paciente, no tenemos pruebas, digamos, de sangre o pruebas de resonancia magnética. Por eso, cuando siempre se dice que a los médicos de cabecera les cuento cuando doy alguna conferencia de la depresión, es que si encuentras ansiedad, busca depresión y buscarla de forma proactiva es hacer preguntas. Diez preguntas que son fundamentales y luego también es muy importante ver la expresión. Difícilmente una mirada engaña. Las, las mujeres os podéis pintar, pero no pintéis la mirada. Luego, con solo ver la expresión de una persona, cómo habla, cómo se sienta, cómo eh, entra en el despacho y cómo incluso pone su cuerpo, ya te dan datos y detalles, este lenguaje no verbal de que esa persona está, puede estar deprimida. Pero la exploración de una depresión se hace en diez minutos. De hecho, los médicos de cabecera que tenemos son muy buenos diagnosticando depresión. no? Esperamos, é es fácil digamos, diagnosticarla. Ajá. Hay dos, dos, dos depresiones que complican un poco el, el tema, que son las depresiones que se manifiestan con síntomas físicos inexplicables, es decir, lo que se llama la depresión enmascarada, que la persona presenta síntomas físicos, la fatiga, la astenia, el cansancio, pero por debajo hay una depresión. El médico de cabecera lo que hace es, des, digamos, descartar anemia o enfermedades físicas, pero Ajá. ahí hay una depresión. Y luego eh, aquellas personas que se presentan con estados de ansiedad y que debajo de un cuadro de ansiedad puede haber también un cuadro depressiu. Quina ha de ser la resposta de l'entorn, de la família, dels amics, dels companys de feina, a l'hora de fer costat una persona amb un depressiu, amb un trastorn depressiu estacional? Perquè clar, estem xerrant del trastorn depressiu estacional, és a dir, vale. suposant que aquest trastorn desapareixerà quan desapareixi l'estació. Y, generalmente preguntan. mejoran todos en primavera. Lo que pasa es que de noviembre a primavera el paciente se ha podido suicidar si no ha sido tratado, no. el paciente puede estar de baja cinco meses y el sufrimiento de una persona que tiene una depresión lo sabe el que lo pasa y el acompañante. Sí, sí. Es decir, el entorno lo que debe de entender es que el paciente tiene una enfermedad, que no es una debilidad del carácter. Y sobre todo tiene que entender una cosa muy importante. La depresión no se cura con fuerza de voluntad. Que eso es algo que mucha gente dice. Hombre, pone tu voluntad, parece mentira. No te falta de nada. Hay depresiones sin motivo. Las depresiones de, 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 o, eh, eh, otoñales sí. y las depresiones, digamos, del invierno, que es el trastorno afectivo estacional, son depresiones sin motivo. O sea, que no tienes que tener motivo. O sea, la mayor parte de los pacientes no tienen motivos en las depresiones. Entonces, la familia lo que le va a hacer es acompañar. Nunca culpabilizar, nunca. Bastante culpable se siente el paciente para que encima la familia le diga... Que, de que te quejas, tienes de todo, eh, no tienes motivos y no pones voluntad. Este tipo de mensajes lo que hace es hundir en la miseria al paciente con depresión, que ya bastante culpa se siente, porque ya sabes que la depresión fabrica más culpa que la de y yogures. Entonces, claro, si yo me siento culpable y encima mi familiar lo que hace es utilizar las palabras para culpabilizarme, evidentemente yo no solamente me siento deprimido, sino que me siento incomprendido, rechazado, y solo Luego la, el entorno lo que tiene que hacer es esto es una enfermedad que hay que apoyar hay que apoyar que el paciente tome la medicación pero no hay que imponer ni exigir al paciente cosas que no puede hacer sobre todo por las mañanas el paciente está deprimido por las mañanas el paciente no está por eso muchos pacientes cogen la baja laboral pero, perdón cogen la baja laboral no, se les da la baja laboral entonces la familia tiene que entender que esto es una enfermedad una enfermedad que el paciente está mal pero volverá a estar bien es decir que hay que dar mensajes de Esperanza, porque el 80% de las depresiones las podemos tratar con medicación. Doctor Lázaro, eh, ¿troba que el trastorn depressiu encara està molt estigmatitzat per la societat en general? Sí, bueno, todos los enfermos mentales y los tratamientos que hay de los enfermos mentales están estigmatizados, todos. No hablemos de la esquizofrenia, del trastorno bipolar y no hablemos incluso de la obesidad, está estigmatizada. Es decir, hay una tendencia a, a que la sociedad tiene una serie de creencias que discriminan, agravian y todavía hacen sufrir más a la persona que tiene una enfermedad. Nadie se merece tener una depresión, nadie evidentemente... Eh, eh, digamos tiene una depresión porque quiere entonces ese estigma es un doble, una doble victimización que hace la sociedad con creencias que tiene por ejemplo una creencia muy característica es que el, eh, por ejemplo que eh, el loco es peligroso que el loco es violento no a este nivel no todos estamos predelirantes todos podemos eh, eh, somos predepresivos todos podemos tener una depresión nadie tiene inmunidad ante la depresión es absurdo pensar que yo no me voy a deprimir. De hecho, cuando estos pacientes se deprimen todavía lo pasan peor, ¿no?, a este nivel, ¿no? Entonces, el estigma hay que combatirlo siempre, siempre porque ha hecho mucho daño a los enfermos mentales, a sus familias, ir al psiquiatra era algo como, bueno, estaba el psiquiatra. Muchos muchos eh, han ocultado sus, las enfermedades mentales de sus familiares. No te digo nada si hay un suicidio por medio, ¿no? Y ahora la depresión, como es tan frecuente, es verdad que estigmatiza menos, pero hay muchos pacientes que cuando yo les digo, bueno, usted tiene que estar con la baja laboral porque usted no puede ir a trabajar, dice, ya, pero que no me pongan en la baja depresión. Ocultan la, ese eh, eh, diagnóstico sí, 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 sí. porque temen... Que la respuesta de los compañeros y de las empresas sean estigmatizarlos, rechazarlos o incluso a veces despedirlos. ¿no? Entonces, es verdad que todavía hay estigma, pero ese estigma, yo hago una propuesta que llama propuesta lazariana. Si al estigma le quitas la G, ¿qué queda? Estima. estima. La autoestima. Pues estima. Pues eso es lo que hay que hacer con los pacientes que tienen estas enfermedades. Estimarlos. Com una persona diferència de lo que és un estat de melancòlia o un estat depressiu? És a dir, quin és el primer pas per, de, per dir he de demanar ajuda? La melancolía es un tipo de depresión grave, gravísima. ¿eh? Es la depresión más grave que existe. De hecho, en la melancolía muchas veces el paciente de ser hospitalizado precisa varios antidepresivos o incluso se les trata con el electrochoque, la terapia electroconvulsiva, que es muy eficaz en los cuadros melancólicos en los cuales el sufrimiento es extremo porque es la depresión más grave que existe. Es decir, que la melancolía es un tipo de depresión. Hay varios tipos de depresión. Está luego la depresión bipolar, que es el paciente que está eufórico y luego se deprime, ¿no? Hay varios tipos de depresión, ¿vale? La melancolía es la más grave. Entonces Entonces, la depresión es una enfermedad que tiene una serie de síntomas que los hemos hablado, ¿no? Sí. Y sí, sí, sí. y y si tú tienes un y los hombres curiosamente se avergüenzan más de pedir ayuda, ¿no? Y además, porque tienen menos inteligencia emocional que las mujeres. A las mujeres no le vergüenza contar cómo se sienten, de sus sentimientos. Y entonces, bueno, pues te cuentan cosas más fácilmente y piden ayuda. El hombre no. A veces, esto de que un hombre esté deprimido es como que esto choca mucho con la creencia de que un hombre nunca debería deprimirse o un hombre nunca debería llorar, que son chorradas, ¿no? Chorradas, chorradas, en fin, eh, que son irracionales. Pero bueno, entonces. Cuando haya los síntomas que hemos dicho, estos síntomas además, aunque no tengas motivos, sean síntomas que duran más de dos semanas, veas que te interfieren en tu vida laboral, familiar, social, que no te relacionas de la misma forma que tú te das cuenta de que eso tú puedes que quieres controlarlo pero no puedes cuando se va imponiendo esa tristeza ese insomnio esa pérdida de energía esos pensamientos negativos cuando evidentemente te das cuenta de que no estás motivado cuando te das cuenta de que incluso te cuesta tomar decisiones porque hay una serie de síntomas cuando eso ocurre o cuando tienes una ansiedad importante que aunque haya motivos todo ese tipo de quejas cuando la ansiedad sea una ansiedad que además te interfiera en tu vida, todo ese tipo de síntomas, evidentemente, hay que ir al médico de cabecera. Al médico de cabecera, el enfermo deprimido, lo repito, no, no debe pedir nunca perdón, debe de pedir ayuda. El médico de cabecera, el médico de cabecera saben diagnosticarlo, saben tratarlo. Que no responde, pues entonces ya está la derivación al psiquiatra. Muchas, hay que decir que muchas depresiones también necesitan hacer tratamiento con antidepresivos. Los antidepresivos no generan dependencia, tardan dos semanas en hacer efecto y muchas depresiones también se tratan con psicoterapia, es decir, que se hace a veces tratamiento combinado. Y una gran noticia que hay que dar es que ya probablemente en diciembre o en enero va, vamos a tener un antidepresivo, en Estados Unidos ya se está dando, que tarda dos días en hacer efecto. Los que tenemos tardan 14 días, que si ala por la nariz, que se darán los hospitales y se darán en depresiones resistentes. Es una gran noticia porque rompe o cambia totalmente las reglas del juego del manejo de antidepresivos. Y En depresiones resistentes, que son el 20%, bueno, 20% más puede haber, puede haber un 30%, un 30 va a ir fenomenal porque este, este medicamento lo que va a hacer es eh, regula una sustancia que se llama el glutamato. que és sí, sí, otra otra gasolina de del cerebro. Uh -huh. Esto lo vamos a tener en España probablemente a principis del l'any que viene. O sea que eso uh -huh. va a ser una gran notícia. Haburanda parlant profunditat eh, eh, d'aquest tema. Ja per acabar, doctor, quins consells li agradaria fer arribar a les persones que es troben en un bon estat d'ànim baix o delicat en aquesta època de tardo hivern, perquè per que puguin afrontar un veritable procés de recuperació. Primer, la tristesa no és depressió. I la tristesa la tenemos tots. O sea que la tristesa és una emoció, però uh -huh. la depressió és una enfermedad. Que tienen una serie de síntomas que hemos, por cierto, ya hablado de ellos bastante. Es decir, que lo primero que tienes que hacer, si te pasa eso, es pedir ayuda, vuelvo a decirlo. O sea, eso es clave, porque sabemos que las depresiones con tratamiento eh, se recupera el paciente en cuestión de eh, un mes, dos meses. Luego, esto es un tema muy importante. Es decir, dos, evidentemente hay depresiones que debe tratar el psiquiatra. O sea, el, el primer paso es el médico de cabecera, pero depresiones bipolares, depresiones melancólicas, depresiones ligadas a otro tipo de trastornos psiquiátricos, depresiones ligadas al consumo de drogas o alcohol. Es decir, hay una serie de, de depresiones que exige una, un tratamiento especializado y que a veces tiene que digamos que confluir no solamente el psiquiatra, sino a veces también el psicólogo e incluso a veces las unidades de tratamiento de lo que sean las conductas adictivas, ¿no? sí, sí. Eso es importante. Segundo, lo que es muy importante es no sentirse culpable, es decir, esto es una enfermedad que no eliges, luego nadie se tiene que avergonzar o culpabilizar de tener una enfermedad, ¿no? Porque o sea, esto es absurdo. Sí. Taman ayuda, no perdón. Efectivamente, hay que pedir efectivamente siempre. Luego, evidentemente, es clave el papel de la familia. Es muy importante tomar los fármacos de forma regular. Y si, no es ese, y si hay efectos secundarios, comunicárselo al psiquiatra. ¿no? Yo, por ejemplo, en mi consulta tengo pacientes que los veo hoy, les doy medicación y cada día me mandan un WhatsApp porque yo monitorizo al paciente, de forma que el paciente tiene que estar monitorizado, sobre todo las, las primeras dos o tres semanas, porque no sabes que el medicamento se si le va a ir bien, le va a ir mal, cuál es la respuesta. Es muy importante esa, ese acompañamiento al paciente. Por parte de la familia, clave ya le hemos dicho. No culpabilizarlo. Un paciente deprimido no se cura con voluntad, tiene que tener voluntad para hacer tomar la medicación, eso sí, para no tomar alcohol, ¿vale? eso es muy importante, no se puede mezclar el alcohol con ciertos medicamentos, luego para no estresarse, es decir, el estrés es, es un depredador del cerebro, las situaciones de estrés sobrecargan al cerebro a este nivel, y luego lo que es muy importante es la actividad física regular, que sería, por ejemplo, caminar con sol. ¿no? El sol es anti, ¿no? puede hacer un efecto antidepresivo una, alrededor de unos eh, 40 minutos diarios. Moltíssimes gràcies, doctor, per aquesta gran entrevista i esperem... Borrelo aviat per el plató. Molt bé, Laura, gràcies. Gràcies a ti. Quan un infant neix, és el moment d'alegria i de felicitat perquè és que l'envolten resulta indescriptible. Ara bé, juntament amb la il·lusió per la nova vida, existeix també la preocupació per fer front a la difícil responsabilitat de cuidar el nadó que acaba de venir al món. Avui, a Salut i Força, l'infermera Miriam Molas ens ajudarà a identificar quines han de ser les pautes de comportament de la mare una vegada que ha rebut l'alta hospitalària i ja és a casa amb el seu infant de pocs dies. Soy Miriam Molas, soy matrona en el Hospital de Inca y miembro de la Asociación Balear de Comares. Hoy eh, venía a hablaros de lo que es el puerperio o el posparto. El puerperio es el periodo de tiempo que, que pasa entre el nacimiento del bebé y la salida de la placenta, al final del parto, y unas seis, aproximadamente unas seis semanas. En este periodo tienen lugar múltiples cambios en, en diferentes aspectos, ¿no? tanto físicos, la recuperación del parto y del este, emocionales, ¿no? psíquicos o emocionales, asociados a ese cambio de vida. ¿no? Nace una madre, y nace un bebé y nace una madre. Y a nivel social, de interacción social y demás, que también vienen, vienen cambios importantes. Eh, en un primer momento, el establecimiento del vínculo con el bebé eh, lo favorecerá muchísimo la realización del contacto piel con piel desde el momento del nacimiento, siempre que el estado de la mamá y del bebé lo permita, eh, mantener un contacto piel con piel seguro. Eso se establece con el bebé sin ropita, sobre el, sobre el dorso de la mamá, sobre el cuerpo de la mamá, con la cabecita siempre girada hacia un ladito, sin tener telas ni nada que pueda obstaculizar la respiración. El contacto piel con piel aporta beneficios tanto para la madre como para el recién nacido. Para la madre de recuperación y de fomento del vínculo con ese bebé, y para el bebé, para la adaptación a esa nueva vida que ha iniciado fuera del útero materno, a nivel respiratorio y a nivel circulatorio, y a nivel térmico. ¿vale? Es una, una, una relación térmica mucho más estable que fuera de cerca, lejos de la madre o en una cunita. Este contacto es importante para, para el desarrollo del bebé en cuanto a confort y a seguridad. ¿vale? Estar sobre, sobre, sobre la madre... Eh, aporta seguridad y tranquilidad al recién nacido, control del llanto y disminución de los procesos de llanto. En caso de que el piel con piel no pudiera realizarse con la mamá por alguna incidencia, porque la mamá no está en ese momento, siempre podría realizarse con, el, con la pareja ¿vale? o con el papá de la, del bebé, que aporta mmm, similares beneficios para el recién nacido. El, el piel con piel. Podemos, se puede realizar y se recomienda realizar desde el nacimiento del bebé, en los primeros días, incluso las primeras semanas, porque ayudará a reducir el llanto del bebé, su sensación de seguridad y de, y de tranquilidad. Corsetería de TOT te asesora en el sujetador más adecuado para ti. Tu contorno exacto, copa, correcta comodidad y sujeción asegurada. En Corsetería de TOT nuestra prioridad eres tú. Sujeción deportiva, lactancia, sujetadores protésicos, prótesis mamarias subvencionadas por la Seguridad Social y línea confort. Siempre en tu talla correcta. Corsetería de TOT. Te esperamos en la calle Yafuta Crescas, Bajos B, Palma. des que som nins ens han ensenyat que els valors en aquesta vida són molt importants. Cuidar la nostra terra, estimar-la, respectar-la i protegir-la. La vida ens torna tot l'amor que li donam. Can Juanito, transmetent valors des de 1910. Obrim, amigues i amics, el segon tram de Salut i Força i ho fem, com és de costum en el nostre espai de tertúlia i en la presència del nostre equip habitual de contreturians, tots ells i elles els hi passam a saludar seguidament, recordant, com sempre fem, que expressaran en tot moment les seves opinions a títol exclusivament personal. En primer lloc, mos acompanya el doctor Pere Riutord, metge especialista en estomatologia, professor de l'escola universitària ADEMA i membre de la Real Acadèmia de Medicina de Sallir-Bogars. Doctor Riutal, molt bones tardes. Bones tardes. Un plaer tenir-ho aquí un es dia més. El plaer meu, com sempre. I jo li volia fer una pregunta. Com van els ensatges per sa nit famosa que s'ha celebra el Manco Esperm Cerebre de Salut i Força? Hi eh, ha nervis. Hi eh, ha nervis, eh? Sí, sí, hi ha eh? nirvid, sí que... Ja tenim, ja tenim eh, tot el repertori preparat sí. i ara ja, ja, que nostres ja individualment ja anem preparant perquè aquest concert és molt important. És importantíssim. Eh? Sí, després d'aquesta pandèmia hem fet quatre cosetes però aquest ens fa molta il·lusió, la veritat. 11 de desembre. 11 de desembre, està ben apuntat i tots els membres de Son Rock estan preparats. Exacte. També és un altre, la doctora Maria Lídia Gil i vicedegana de la Facultat de Medicina i catedràtica del Departament de Psicologia de la Universitat de Sallers. A veure, doctora Gil, i vostè també fa gorgoritos per això, per cantar? Uh, si, si me deixen, faré colca cara. Si me deixes grup i si me deixes el, el virus, perquè no se donen ben bé. No, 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 sí, no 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 no, si no, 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 per favor. colca cara. Per favor, qualque no, doctora, sí. doctora Gil. Mm, preiem perquè sí. puguem fer sopar, sí. que l'any passat mos quedaren sense, sí, no? o sigui sí. que ho hem de fer. Sí. I finalment saludem el doctor Antoni Bernassa, que ha de servei de cirurgia ortopèdica i traumatològica, de l'Hospital d'Inca i és president l'Escola de Metges, on actualment és el director executiu del patronat científic. Doctor Bernassa. Joan. <laughs> Dimarts passat, sona baixa, dimecres es... passat, molt va fallar. Ah, uh, sí, este era un altre puesto, aposta. Quan un és un puesto no pot estar un altre. I com hi vas, paper de rei? Uh, que t'apareix, secretari. Que ja no, Puc anar això era de nada. Quin aire feliç m'aixuga el front remull de suor. No, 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 no. Bé, bé, no, no, anant progressant adequadament. No? Sí, Realment, sí, és un elenco, eh, uh, estem xerrant de, dels reis d'en de Moyà, que se fa sí, davant sí, sí, sí. la catedral, un elenco important de... És la primera vegada que ho fa, vostè? Jo l'he fet quatre o cinc vegades. Però, Però... No, no ho dic... No, no. allà no. No, allà. No, jo consell era clàssic, i consell fa 20-25 anys, se feia la adoració dels reis a l'Iglésia, com es toca fer, no? I vaig fer un parell de papers, sí, sí, sí. Ah, està molt bé. No, no és bona perquè hi ja ha donat aquest paper. Vull dir, jo m'he sí, fet bueno, dues vegades el paper de dol, 2012 i 2012. El paper de dolent, t'acabes fer. El paper de dolent, sí, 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 mal de fer. I ara ja, sense més preàmbul, presentam el nostre convidat d'avui, i és en dedic que és llicenciat en Ciències Matemàtiques, l'any 1977, per a la Universitat Autònoma de Barcelona, llicenciat el 1979 en Matemàtiques Aplicades a la Informàtica i a la Gestió Industrial per a la Universitat de Lovaina, a Bèlgica, i doctor en Informàtica el 1981, novament per l'Autònoma de Barcelona. El doctor Llorenç Oguet Roger està vinculat a la Universitat de les Illes Balears des de l'any 1990 a la categoria de catedràtic universitari. Durant el seu dilatat recorregut a la institució, ha impartit docència en nombroses assignatures, tant en l'especialitat d'informàtica com en la de matemàtiques, com ara, com ara les teories de la informació i codificació, programació matemàtica, matemàtica discreta, i també mètodes matemàtics. El doctor Ullet és també membre del grup d'investigació de Seguretat Informàtica i Comerç Electrònic i ha desenvolupat una intensa tasca de recerca en àmbits com els codis correctors d'errors i la criptografia. El seu últim íntim lligam, no només professional, sinó també personal, en la Universitat de les Illes Balears, l'ha conduït a, diríem, a presidir com a rector aquesta institució en dos períodes diferents, entre l'any 1995, el 95 en 2003 i posteriorment des de l'any 2013 fins fa poc poc mesos i en aquestes dues ocasions va encadenar dos mandats electes consecutius de l'àmplia de biografia del doctor Huguet. Val la pena destacar també la seva etapa com a president del Consell Econòmic i Social de les Illes Balears entre 2007 i 2021 i la de president de la Caixa d'Estalvi de Balears des de 2003 a 2006, sent igualment patró de la Fundació Universitat Empresa de, en l'actualitat el nostre contratuïà especial del programa d'avui exerceix com a catedràtic de Ciències de la Computació i Intel·ligència Artificial de la Universitat de les Illes Balears. A l'inici del nou curs al campus de la UIP i una vegada aspirat al seu mandat com a rector, el nostre convidat ha pogut reprendre amb tota la força i il·lusió la seva vocació per la docència i la investigació i en particular per les matemàtiques i la informàtica. Precisament aquesta és una de les raons per la qual l'hem convidat avui a rebaixa el doctor Huguet a la nostra tertúlia, ja que es troba immers en un innovador estudi sobre un fenomen cada vegada més present a les nostres vides i que amenaça tant l'estabilitat financera dels ciutadans com molt particularment les de les empreses i els organismes públics i privats. Ens estan referint als ciberatats, una pràctica que els avenços tecnològics estan permetent estendre-se i perfeccionar-se a gran velocitat contra la qual cal crear mètodes de protecció i de prevenció. Doctor Guillem, molt bon vespre i gràcies, molt bones tardes i gràcies per estar aquí avui, aquest dimecres, amb nosaltres. Molt bona tarda i gràcies per aquesta convidada. Bé, eh, jo, la això de ciberatats, de, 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 bueno, de, del que estava jo sí. passant el seu currículum, que és molt més extens que els que, que han dit, però Déu-n'hi-val, Déu-n'hi-val. Això és el DNI. Com això és el DNI, colp... no, no, no. no, no. no, no. m'ho han deixat més de la, més de la meitat. <laughs> Uh, jo de demanar primer, doctor Huguet, uh, en què consisteix el projecte sobre el ciberatac que vostè està desenvolupant? Jo diria que, per començar, que jo he tornat a la meva vida, uh, que no he deixat mai, que és professor d'universitat, no? El que passa és que hi ha hagut etapes que he estat una altra cosa, i, però que ara torno un poc en els orígens de ser professor de la universitat, la qual cosa vol dir fer docència, fer recerca, fer transferència, i en aquest cas, en el meu cas, seria fer transferència, no? Uh, jo que tinc moltes exalumnes aquí mallorquins quan estava a l'autònoma i mallorquins aquí estan a l'UIB, ells saben que una de les coses que sempre explicava és el tema de la criptografia. I la criptografia és aquesta branca de la matemàtica que serveix per uh, dissimular els missatges perquè un tercer no el pugui interpretar si no coneix la clau amb la qual ha estat manipulat. No? Uh -huh. bueno, això que bàsicament era explicar la eh, criptografia perquè formava part de la matemàtica aplicada, ara s'ha convertit en un element important de protegir la informació que circula sobre la xarxa, eh, sobre internet, a la qual estem pràcticament tots connectats. Claro. I així, que no deixem la porta de que nostra obert ni les claus en el cotxe, tampoc hem de deixar obertes les nostres portes sí, sí. Uh, digitals via els nostres ordenadors, via els nostres telèfons, via les nostres tablets, i això és el que vull fer amb aquest temps que me quedi fins a la jubilació com a professor universitari, fer transferència, però em vaig sentir quasi, quasi de fer apostolat per intentar fer una conscienciació, fer formació i arribar fins a definir algun tipus de protocol d'actuació si realment algun, uh, alguna institució, alguna empresa, algun ciutadà uh, acaba sent uh, violentat per un ciberatac. Okay. Eh? I tinguem en compte que això va creixent i la pandèmia ha fet que es multipliqués per, per, per 50 sí, sí, sí. els atacs de, de, de ciberatacs en amb veïnes que en diuen de ransomware, de phishing, aquestes coses. Doctor, doctor per situar una mica millor en els nostres telespectadors, què és exactament el ciberatac i quines són les, diríem, tipologies més perilloses? bueno, el ciberatac és eh, que algú entra en el teu ordinador, eh, via, bàsicament via internet, i té tres característiques importants. Una que és que se'n diu la denegació del cervell, no? que el que fan és atacar molt els servidors d'una institució uh -huh. perquè el servidor caigui i, per tant, no pugui interrogar, no pugui funcionar pel que està programat de que funcioni. Aquest, diríem, és menys perillós perquè, d'una forma, els mateixos experts el poden aixecar i poden funcionar més o manco ràpid. El segon és el famós phishing, aquest que eh, via, bàsicament, correu electrònic te fan creure, és una ficció, no? Te fan creure sí, sí, sí. que estàs parlant amb una persona que coneixes i te te una miqueta que tu li confies amb ell i li donis dades amb el qual pugui entrar en el teu ordinador. I després doncs, ha és famós ara ransomware, que el que fa és entrar en el teu ordinador amb un que se'n diu amb un malware, es eh, xifren aquesta informació, es guarden la clau i te diuen, si vols recuperar tota aquesta informació, paga'm, no? paga amb bitcoins, bàsicament sí, sí, bitcoins, sí, sí. Perquè, perquè no deixa traça. Per tant, que realment això ja és el que se'n diuen cibercriminals, és dir, gent sí, sí, que ataca sí, sí. a institucions. I estic aquí, jo crec, una miqueta perquè, evidentment, el sistema sanitari Exacte. és un dels elements que la pandèmia ha provocat que tingués més casos de ciberatacs. Bàsicament, en ransomware, i bueno, aquí a Espanya hem tingut molt d'atacs, hem tingut un hospital que no he pogut exercir durant algun dia, però sobretot a Irlanda es conegut que vam haver d'estar tres dies durant la pandèmia sense poder fer assistència mèdica culpa d'un ransomware. Ens trobàvem en una època, doctor, on els ciberatacs es troben cada vegada més presents i, si és així, quins són els sectors de la ciutadania i del món de l'empresa més amenaçats? Acaba de dir vostè, efectivament, el sanitari, importantíssim. Però, jo diria, primer... El sistema financer. Sí. Però el sistema financer està molt protegit perquè bueno, ells mateixos eh, han sí. creat estructures fortes mm -hmm. per intentar eh, resistir als atacs. Això no vol dir que no hagin sofert atacs. I, han sofert, i alguns eh, financers importants han hagut de pagar un rescat important, cosa que sempre diuen que no s'ha de pagar, perquè és el mateix delicte que... Eh, tu pagar a un sistema o a un grup terrorista, perquè finalment són ciberterroristes. Per tant, alimentant a gent que finalment acabarà fent mal a altra gent, sinó a sí, tu mateix. Però bueno, els bancs finalment tenen molta, estan molt protegits. I el segon segurament és el sanitari. Sanitària. Per què? Perquè qui fa ciberatac és un cibercriminal, no li importa fer mal a les persones, l'únic que vol és obtenir un doble canvi... Per tant, el que fan és això, intentant uh, xifrar se informació i aleshores intentar demanar un rescat també en, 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 bitcoins. I després un tema, però el sistema sanitari, jo crec que a poc a poc s'està donant compte que té que fer més inversions per el tema de, de ciberseguretat. De fet, si això que se'n diu aquí, no? és a dir, el responsable de seguretat de cibersalut l'altre dia declarava en una publicació que farà més inversions per intentar protegir el sistema de salut de Cils Balears. Per tant, hi ha consciència, per tant, hi ha possibilitat que es pugui fer. Aquí on jo crec que és la nostra funció com a grup, que volem fer aquesta postulat que deia abans de la ciberseguretat està en la petita i mitjana empresa. Uh -huh. La petita i mitjana empresa, que a nivell d'Illes Balears és una microempresa, perquè moltes d'elles no arriben o just passen els 10 treballadors, són aquells que no tenen possibilitats per fer grans inversions per poder-se protegir. Per tant, eh, l'INCIBE, que és aquest institut espanyol de, de ciberseguretat, deia que a Illes Balears hi ha hagut 9.000 treballadors atacs de cibernètics a micro eh, a petites empreses a nivell d'Illes Balears. No vol dir que totes hagin hagut de pagar, però al mínim sí que totes aquestes 9.000 han tingut algun tipus de pertorbació uh -huh. i algun tipus d'element de, eh, que fa que el seu sistema no pugui funcionar. No? I realment, doncs, el petit empresari el que hem de fer és, el primer, fer eh, aquesta part de convèncer de que el ciberatac està aquí, que per tant, com el director de l'FBI, hi ha dos tipus d'empreses, aquelles empreses que ja han rebut un ciberatac i les empreses que el rebran, no saben quan. Per tant, això és dir de tot a l'FBI, sí, sí. que ara acaben de caçar un grup important de, de, de ciberdelinqüents, com de, de Revil, que és que venen sí, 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 de, de Rússia. Per tant, eh, fer consciència de que en el moment que cada vegada anem globalitzant més i utilitzem la xarxa per aquesta globalització que ens dona avantatges a nivell també competitiu també ens dona riscos a nivell de que ens puguin penetrar eh, en el nostre sistema i fer mal per tant no funcionar. Qui és el problema d'un petit empresari que eh, no té possibilitat de tenir en el seu sistema eh, gent capaç per poder fer aquestes previsions si es veu en la dicotomia de pagar o no pagar evidentment els consells no paguis però un petit empresari a vegades, si no paga, el que fa és mort. No? Sí, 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 sí. I aquí està una miqueta aquesta subsistència. Per tant, jo crec que la nostra funció important a nivell de transferència és primer convèncer de que s'ha de lluitar amb això, fer formació a diferents nivells, fer formació a nivell de eh, què és el que han de fer i que han de saber els empleats per intentar minimitzar el risc que tinguin aquest ciberatac, perquè eh, el no el risc no existeix, hi sí, sí, ha risc sí, sí, de tenir sí, un ciberatac, i després, doncs això, quin protocol han de seguir si eh, tu tens un atac? No? El protocol que has de seguir, bàsicament, no és apagar només l'ordinador. Mm. El primer que has de fer és desconnectar-te de la xarxa, perquè si paga el subordinador i continues connectat, sí, sí, sí. per intentar fer una mica d'aquest tipus de, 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 de missatge a nivell de petita i mitjana empresa a nivell de Ciutadans Balears. Antes de que... En... Perdoni, en... això sí, hem, perdona, hem constituït, no, aquest... no, constituït una unitat d'innovació a o sigui, les Illes Balears, amb participació també de, del govern, amb un empresari que té un sistema de protecció de, de seguretat en, en Esparvit, altres empreses també eh, s'han uh -huh. interessat, i també eh, els mateixos les persones responsables de la seguretat de servei de càlcul, el servei de, de tecnologies de la informació de la mateixa universitat. I després tenim connexions amb una càtedra que està al Clà d'Enaris, que és una càtedra de ciberseguretat d'ISDF, que és de, seguretat del de sistema de defensa, un altre catedràtic d'Oviedo, que té tot un sistema d'anàlisi de, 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 de dades, i després també un empresari de Madrid. Per tant, és una unitat formada per, per, persones de, de, de la mateixa universitat, però també en col·laboració sí. del mateix govern i altres a eh, elements sí, sí, també sí, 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 sí. que tenen un poc la mateixa funció que tindrem nosaltres. Sí. Doctor Bonassa, eh, com sempre, vull toca a vostè començar sí, torn. Sí, a més, és, és un bon tema perquè jo puc dir que he sofrert un atac. Ah, sí? Uh, la meva filla, vull dir, perquè algú vos escolti, no? La meva filla està en vida a Menorca, ara feia un, un, uh, pràctiques de cert de medicina, fa dos, un mes, va contactar per, una, per un portal immobiliari amb un, per, per llogar un pis. Aquest portal immobiliari se posa en contacte amb ella, un, un contacte amb ella, una lota, mos diu que no hi ha cap problema ni una, mos envia un, uh, un, un link per poder entrar, un link que era d'una conegudíssima, conegudíssima cercadora de viatges igual, i, i este paga quan van de saber que havia pagat per un pis, darrerament, després de les quatre darreres dies, no tenien cap notícia ni una, i, efectivament, ha desaparegut el link, i ha desaparegut tot, i este ha pagat quatre xifres, amb un davant, evidentment, amb una estafa immobiliària. Sí, sí, sí. I ha estat simplement per caure, ho per qualsevol que mos pugui escoltar, per caure simplement amb una cosa tan senzilla, dir, perquè hi ha gent que està darrere cosa, vaig fer un ingrés, una compta, que m'havien dit, jo crec que ho feia absolutament normal. Ho eh? dic perquè estem en un món que, evidentment, tota aquesta història cada vegada mos veurà més. No? Està denunciat, evidentment, aquesta història, ja veurem què passa. Estem xerrant de, del petit consumidor, que és un consumidor que estava en una hora de no, però estem xerrant de, de tema de petites i mitjanes empreses que sí que tenen darrere tota una família i tenen darrere tot un sistema, sistema, de producció. Què se pot fer per aquesta gent, eh, doctor Huguet? És dir, al final aquesta, aquesta iniciativa és precisament per protegir aquestes petites empreses i per donar sistemes de producció per evitar aquests atats, no? Per nosaltres, el nostre, el nostre és de prevenció. És dir, intentar dir això existeix, que has de fer si realment t'ho No? El que realment pot després resoldre aquest problema que tenia abans, si te deixen inutilitzar la teva, la teva tablet o ordenador, tot, dir, hi ha empreses especialitzades que et poden ajudar a recuperar la informació. Per tant, la primera, la primera notícia seria dir això pot existir, fer còpies de seguretat eh? i intenta, quan realment te passi, denunciar-ho i tenir algun, alguna empresa que te pugui solucionar. El cas que vostè explica, seria un cas aquest de, de, de phishing, no? algú que li ha fet creure a vostè que estava well. fent feina amb una, eh, amb una comercialitzadora sí. i aleshores vostè ha pagat. No? Fa poc, a, a, a l'última hora, deia que es via, la policia havia trobat un, un, un atac de, que, en diu, diuen del CIO, que és que eh, si una empresa ha fet una feina a un, a un segon, hi ha un tercer que s'interposa i li dius sí. m'adou tant». No? i tu penses que estàs pagant a l'empresa que t'ha fet el servei. I no, realment estàs pagant en aquest tercer. Això ho has de denunciar. En aquest, en aquest cas el van, el, van, el van denunciar i van recuperar aquests dobles. No? que hi ha molt de tipus de Per tant, el principi és intentar tenir sempre còpies de seguretat del teu, sobretot si és una empresa, i si és un particular, assegurar-se molt de que realment està interaccionant amb qui creu que, que interacciona. Jo faig un incit, Joan, per allò que estic dient. Es crec que, moments, tal com hi vist amb les empreses, hi ha gent que li han l'han atacada, i gent que l'atacaran. Sí. Ho dic per totes que mos puguin escoltar. Sí, sí, sí. sí, sí. Doctora Gili. Perquè això que explicava ara Toni, a nivell individual, jo eh, és que crec, o oh, no sé si és una... si és falsa és la meva idea, però que no, no som molt conscients de lo vulnerables que som individualment. Vull sí, dir, jo vaig feina sí. a la universitat i jo si me fan posar molt de firewalls i molta cosa, no, no m'agrada. I és que penso, bueno, què hi tenc tant mateix jo aquí de dins, no? I, o si ara me hackejassin el telèfon, no pensaria, bueno, pues que els quedin, no tens res important. Però clar, no pens en les conseqüències que pugui tenir això. Crec que, que, aquesta conscienciació a nivell individual s'ha de fer un poc més de feina, però jo crec que hi ha molta gent no. jo confiada, no? I com en Toni, que, que mos confiem i que pensant que això no mos pot passar a nosaltres, no? Mm. Individualment pens, però fer feina dins una empresa, en definitiva. Per això és com quan condueixes, tu penses que no tindràs un accident. Pensa que, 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 no, i finalment, després doncs, pel que sigui, l'acabes tinguent. Per tant, el que has de fer és màxim de precaucions perquè no te pugui passar. Però és cas que vostè, per exemple, com a persona de la seva universitat, vostè, jo no hi tinc coses importants, però si a través del seu ordenador hi entren, al final el que van és en el servidor de la seva universitat. I això acaben atacant, de lo millor, el programa de nòmines i no cobrarem el mes següent. Vull dir que, per exemple, la Sotona de Barcelona, fa un mes, no arriba un mes, ha tingut un atac de, de ransomware li demanen 60 bitcoins, no? que això són ara, en aquest moment 3.600.000 euros. Un bitcoin a 50.000? Que no pot pagar, i el rato va sortir dient no pagaré, no pot pagar perquè és una institució pública claro. i finalment alimentaries un, un, sí, sí. un grup Terrorista. ciberterrorista. No? Sí, sí, sí. Per tant, què és el que passa? Si no hi estàs tenint còpies de seguretat bastant a, a, al dia, i poc a poc van recuperant, però ells mateix ja han dit que estaran fins quasi, quasi més de febrer per no tenir tot el sistema recuperat. No? Però el fet que a nivell individual pensis bé, m'estan molestant posant una mica d'aquests traves, a nivell corporatiu, qualsevol ordinador que està enganxat a la xarxa posa aquesta porta d'entrada per poder fer mal a tota la xarxa. Però igual que es fan campanyes de trànsit, a lo millor s'haurien de fer campanyes de sensibilització en de la població cap allà. no? no? Sí. Intentar fer aquesta campanya de, mm. de sensibilització, perquè això, la gent de ser conscient de que a lo millor no ho podrà evitar, però si prenem precaucions ho posarem més difícil. I a més, un poc el que això que dèiem, és una guerra uh -huh. que, al revés del que passava amb els cowboy's, sempre sí. guanyen els dolents. Aquesta guerra sempre... Perquè són els que tenen més recursos, sí, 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 tenen sí, sí. cervell i van pel davant, i és que estem una miqueta intentant resoldre el problema i sempre van per darrere. Per tant, sí, sí, sí. som més llestes qui fan mal que no és que intentem evitar que facin mal. Otorio, uh -huh. sí. Otorio. És que estem ha molt segurs, no? Tota la nostra confiança la depositam en les xerxes. avui havia fet un examen a l'escola d'EMA via uh, internet. Sí. Tot pregunta, moltes respostes per internet, en els ordinadors d'allà. Clar, tot això ho fa una empresa que nosaltres hi confiem. Clar. Eh, poden confiar, vull dir, perquè no ens han de fer pot, tampoc hem de fer por i la gent que ens no. veu. Vull dir, nosaltres en sort banys, totes les transaccions, el de feim a, tra a, través de, de, del mòbil mateix. Ja crec que hem de confiar, no? Bé, bueno, és això, jo crec que hem de trobar elements per generar el màxim de confiança en el ciutadà. És a dir, les institucions generen aquesta confiança. És a dir, quan tu fas una, una, una transacció a través d'un banc, finalment ells ja, ho fan una miqueta en totes protocols que marquen la seguretat. No? Uh -huh. El tema és confiar en això. Sí. Però perquè la, la institució te'l dona. Però aquest vendrà està estar de moda això de dir, vaig, faig feina en el núvol, no? el proveïdor del núvol t'ha de garantir, i t'ho pagaràs per això, que realment tu el que tens allà no serà violentat, no? Per tant, t'ha de generar confiança. Qui te pot generar confiança? És qui dona servei, no? Això a nivell de corporació. El tema individual és tu, no? Per exemple, com a pare de família. Uh, puc saber o no puc saber si el meu fill se connecta a qui on no ho s'hauria de connectar? I aquí ja entram, que potser seria més la psicologia que la mm. tecnologia, però ja entram una miqueta en el tema del tema de, de, de confiança. Sí, sí. Molts de joves que han jugat i estan jugant ara no. a, a e-games, que en diuen, pues, sí. eh? doncs, si no han anat en compte, quasi acaben arruinant la família perquè sí. es juguen juguen més per no ser res. Vull dir, que el tema de confiança també s'ha de repartir. I quin és el problema? El problema és que estem tot el dia fent propaganda de la transició i la transformació digital, però la transformació digital necessita aquest tipus de confiança. I jo que som matemàtic, jo la veig aquesta transformació digital com un triangle, on hi ha tecnologia, hi ha processos i es cap de dalt persones. I de tota aquesta cosa, el més feble és la persona. Per tant, s'ha d'intentar que, que sigui una cadena al màxim... De Quan de, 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 de ciberdelinqüència, de diversos nivells. Com a que Mora m'ha fet això, deu ser un petit grup i després grans grups que, que estan ubicats probablement a llots, allà on realment eh, són difícils de localitzar. Està demostrat que tots aquests grans grups de ciberdelinqüència no estan a països, diguéssim, occidentals per alguna cosa ho devem fer. Suposo que els controls aquí són més grossos que els controls que hi hauria a aquests altres llocs, no? El tema també per un control que se pugui dur des del punt de vista dels mateixos països. Bé, bueno, el uh, Reino Unit acaba de declarar que crearà el Departament de la Guerra Digital. Uh -huh. Ells diuen per prevenir que... per prevenir pedofília, per prevenir atacs cibernètics a nivell institucional, empresarial i ciutadans, i la guerra entre nacions. Exacte. És a dir, avui en dia es tira una bomba, ho poden continuar tirant, però avui en dia eh, tot va una miqueta amb aquesta transformació digital. Per tant, i volen fer una inversió, no me record en quants anys, de 5.000 milions de lliures per crear aquest departament de, el que en diuen ell, guerra digital. Per tant, això vol dir que hi ha països que desconfien d'altres països. De qui desconfiem? De Rússia? Xina, Rússia. Xina, Corea del Nord, a Romania hi ha una ciutat que es diu Hackerville, Hackerville, sí, sí. Dir, que en principi es pot anar que allà, allà, allà no? uh, hi ha... Hi ha, eh? hi gent que ven, ven uh, sí, software, sí. Ven, ven programari sí, sí. De, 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 de hackers i no li cobren. El que diuen és que si tu aconsegueixes uh, cobrar 3 bitcoins, pues 20% és meu. No? Sí, sí. Sí, sí, I, sí, sí, I qui si vol fer de hacker el té gratis. que... O sigui, els països, òbviament, poden actuar per evitar això a dintre seva, però no poden actuar. Europa té aquest avantatge que Europa, la Unió Europea està molt conscienciada, no? I amb aquest programa que fa de recuperació, resiliència i desformació, hi ha dos apartats que parlen de ciberseguretat. I el que demanen els països que procurin estar al màxim de protegir, que coordinin i que, d'alguna manera, doncs, tinguem un sistema europeu. No? Jo que deman que a nivell d'Espanya, de, com deia abans, tenim l'INCIBE, que és aquest institut que es va crear antes del de, president Zapatero i el va dur a León, va ser un gran invent i una gran sort per León, jo crec que hauríem de tenir una antena de l'INCIBE cada una de les autònomes. Per l'Estat. Si l'Estat ha pagat vacunes per anar contra la Covid, han de pagar alguna cosa perquè no hi hagi una pandèmia digital. Jo ho vaig escriure uh, sí, amb sí, una... Sí, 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 sí. Si hi ha una pandèmia digital, serà pitjor inclús que la pandèmia, sí, pandèmia del virus com... biològic, perquè ho aturarà tot, serà el caos social, sí, i serà el sí, caos sí, sí. econòmic i, va, i va, de salut. Va, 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 va. Uh, a Alemanya va haver una persona que va morir perquè un hospital el van hackejar i no li van donar la recepta que li tocava. Ostres. I va morir. A Alemanya. Sí, Veus que sí, sí, també sí, en té consciència? Claro, per tant, claro. tots estem... No vull fer por a ningú. No, no, però... No, però que, que però, que però està jo, jo m'ha reservat una, una, pregunta per final. Uh, doctora Gil. I aquí a Balears, uh, com ho tenim en això? La sanitat, la universitat, estem conscienciats, estan uh, tenim, estem preparats, tenen còpies de seguretat. Ho dic perquè parlava abans de la, de la no? que ho han hem viscut un poc els universitaris. A la UAB... Uh, els nostres companys que fan feina a la Universitat Autònoma ens diuen que tornen a penjar les notes dels alumnes en els suros, Clar. perquè hi fan les classes amb pissarra i guix una altra vegada, no? I mos hem una mica concentrat amb aquest tema, però les empreses d'aquí, la la Sanitat Balear, estan preparades per... o s'estan preparant? Bé, no? jo crec que hi ha, hi ha consciència, segurament hem d'augmentar eh, la inversió, perquè finalment Clar, tot això ve ara. És dir, tots estàvem conscienciats, però és que ara ja és tot real. Ja veiem el que diuen, quan les barbes de, desveï a la veus que la faiten, doncs poses les en remull, no? Nosaltres que hem vist, la Universitat de Castell de la Manxa, que va tenir també un atac important i, i, va costar de recuperar-ho. La, de, recuperar la de Granada també ha tingut un atac important. Uh, ara l'autònoma que ha estat la més gran. I la sonoritat que tenen? Tenen moltes còpies de seguretat, però clar, també tens molts sistemes que tampoc estan tot més centralitzats. Per això que també deien que finalment, ara per recuperar tota la informació, hauran de revisar tots els ordenadors que en aquell moment estaven connectats a la xarxa. de la seva I Això vol dir temps. És dir, no que no hi hagi capacitat, vol dir temps per poder-ho recuperar tot. No? A nivell de Balears, jo crec que el govern eh, i està fent feina de valent, ja deia que a nivell de salut tenen un CISO molt preocupat i que s'ha dit que s'han fet inversions, però segurament s'hauran de fer més, perquè han de generar aquesta confiança, han d'estar el màxim de confiats que si passa alguna cosa a nivell del sistema de salut de Balears hi haurà una solució ràpida. No, uh -huh. no que no pugui passar, perquè això ningú pot assegurar que no pugui passar. Doctor Ruta. És que tot això està en moviment, no? perquè és una... És una tecnologia que sempre ha innovació, sempre és hacker, sempre sol estar per davant dels mètodes que, que resolen aquest problema. No? I aquest tòpic no? de contratar un hacker a les empreses, per, eh, això és una realitat, perquè sí. protegeixin el seu, sí. seu sistema. No? Això és el que diuen els eh, hackers de, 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 coll blanc, no? perquè que has de fer d'alguna forma? Si tu, bueno, estàs en el sector sanitari, dir, okay. per fer un bon diagnòstic, el que has de fer és entrar una miqueta i tenir algunes variables que et puguin ajudar aquest diagnòstic. No? Per tant, tu has de confiar en algú, en un, en un contracte de confidencialitat i de tal, que realment té permís per entrar en el teu sistema i que te digui el teu sistema falla per aquí. Mm -hmm. I això vol dir que tu has de fer un contacte amb una d'aquestes empreses perquè te pugui fer aquest tipus d'anàlisi, perquè si tens una anàlisi certera, la solució també, també ho serà. Per tant, amb aquests protocols que, protocol que deien que han de dissenyar, seria dir, a les empreses el que han de fer és tenir una anàlisi del seu sistema. No? Si és una empresa que només té un ordinador, no farà res, però si és una empresa que té tres ordinadors, en té un dedicat a producció, l'altre a nòmines, no sé què, que té un petit rebot que està connectat, tot això han de veure per on, per, per on està. No? Sí, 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 sí. Perquè tot està rebotitzat. Això que diu una desinternet de les coses, que tot està connectat, tot això també cada vegada és més, és més vulnerable. I amb el tema de sanitat. Sanitat, jo crec que en aquest moment ha fet una transformació eh, digital molt important però hi ha moltes coses connectades que no estaven previstes que es connectarien, interconnectades que no estaven previstes que, sí. que, que es connectarien. Mm -hmm. Per tant, que hem de fer una diagnosi de veure si realment com està el sistema i quin forat té si hi ha forats per poder ser previsors. No? Està clar que tot és un tema econòmic. S'intenta intent sí. de tenir informació perquè, evidentment, jo, aquesta informació ara la tothom vendre o la té per matrir o allà. El tema dels delites és important, no? Clarament se consideren molts seriosos delictes de, de ciberdelinqüència. Supos que s'aplicació d'unes penes molt importants a gent que fa això també és una manera de coaccionar, no? Bé, bueno, ara eh, hi ha un grup molt important que es diu Revil, que són, són milionaris, no? i que ara em sembla que una acció conjunta entre l FBI i l'Interpol i això pràcticament el tenen més o manco desmantellat, però no els han agafat a tots. No? Per tant, en aquest moment això es va reproduint eh, ràpidament. Aleshores, en aquest moment, el que sí que tenim, jo crec que això val la pena, i aquí a Espanya també, és que eh, tant eh, les coses de, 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 de l'Estat sí que estan molt ben equipats, tant el Ministeri de Defensa com el Ministeri de, de Policia, i que realment, si la si informació sona ràpidament, tenen capacitat per intentar interceptar qui t'ha fet aquesta malmeses en, en el teu sistema. Per tant, amb això, sí que som un dels països que està més avançat. Es veu que som un país que no tenim encara molta consciència de d'aquests riscos que, que tenim, però cada vegada en, tenen, en tenim, una miqueta més. Per exemple, amb el tema de joves, de informe que hi ha, és que eh, els joves estan més informats a nivell d'Espanya que la mitjana europea. No? Per tant, això ja és una bona, una bona senyal, que els joves sí que ja comencen a veure que, que, que hi ha sí, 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 sí. algun tipus de risc que el puguin eh, fer. Però hi ha molts problemes que jo deia, hi ha tecnologia, processos i persones. No? Exacte el tema de ciberbullying, no sé, aquí podríem parlar a més de psicologia, però el tema de ciberbullying acaba sent això, dir, la impunitat en què realment eh, pots actuar si realment algú no t'agafa la teva IP, la teva, la teva adreça personal. Mm -hmm. El tema d'informàtica és un tema que estira molta la gent jove, eh, s'ha de també d'estudiar-lo, no? I sí, sí. de... sí. Clar, eh, des de les facultats d'informàtica o des de les escoles politècniques se fa una mica aquesta aquesta feina de, de ètic, no? que se diu, sí. d'intentar eh, que no guanyis mal i guanyi més bé i que, i que se fa feina, mm -hmm. o en la gent jove, en els instituts, hauria de fer un poquet de feina també amb això. Sí. Fill, no? Sí. Hi, ha, hi, ha, cursos o com ho fan les universitats? Bé, bueno, en aquest moment les universitats encara no fan aquest cursos i el que pretenc és que la nostra universitat pres, sí que pugui fer aquest tipus de, de difusió, amb això que deies. Nostra, la nostra voluntat és això, consciència a la gent, i quan més joves puguem conscienciar millor, fer la part de formació que, que correspongui a cada nivell, inclús nosaltres arribar a fer persones que puguin ser especialistes en, en ciberseguretat. Es a dir, que a Europa d'aquí al 2025 hi haurà un milió de llocs de, de feina per, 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 gent que hagi fet especialització en ciberseguretat, perquè cada vegada tindrà més, més importància, per tant, també aquesta part de, de divulgació. Hi ha moltes institucions que ja fan aquest tipus de cursos. El dia mateix em vaig ficar, com abans parlava de petita i mitjana empresa, amb, amb l'associació de, de les pimes a nivell de tot l'estat i ja fan cursos de formació per les seves, les seves pimes. Jo Crec que s'ha d'aprofitar una miqueta això i això també poder-ho fer aquí a nivell, de, a nivell de Balears. Per tant, a nivell d'universitat, jo crec que en aquest moment poc a poc anava també més consciència, per tant, cada vegada intentarem fer més activitats de formació en aquesta línia, dintre del que és intel·ligència artificial, dintre del que és també la part d'aquesta transformació digital. Tot que jo crec que com a usuari personal, individual, no? i inclús ser empreses, i sobretot les petites i mitjanes empreses, jo crec que no han invertit el suficient. Crec que no estem conscienciats de que hem d'invertir, perquè una cosa és abaratar costos, que és el que han fet ser empreses, molta venda amb internet, molta tal, però després també han de saber que això té un cost, té un cost de que s'ha d'invertir per seguretat. I crec que no han sabut separar el que és comoditat i inversió per seguretat. Bueno, perquè és difícil invertir, perquè finalment quan repercuteixes el que et costa, finalment t'hauràs d'acabar repercutint. Ara el que s'està ja implantant bastant és tot el tema de la ciberassegurança. Les companyies d'assegurança ja fan algun tipus de producte per assegurar. Clar, què és el que passa? Tot depèn del que tu vulguis assegurar, tindrà un cost més sí, sí. petit o, o més gran, tindrà una prima més petita o més gran, però hi ha aquesta part de, de, de ciberseguretat la petita i mitjana empresa, en aquest moment, el tema de ciberespectat també és una miqueta tabú. En aquella que li han tocat no ho sol dir, sinó s'hi veu forçada. No? I en aquells que han tocat sí que potser fan una miqueta d'aquesta aquesta inversió, però és que si no, s'arrisquen. Un dels inconvenients, de eh, doctor Huguet, ja, del progrés tecnològic i informàtic és l'anomenat bretxa, diríem, digital. Sí. Eh, què es pot fer per tal que les generacions més grans no es sentin discriminades o no es vegin regalades, relegades, eh, diríem, durant els avanços telemàtics? Bé, bueno, jo crec que eh, internet eh, ha fet molt per això. És a dir, jo em sembla que si posem el retrovisor i pensem 15 anys enrere, us semblaria quasi impossible veure les persones ja majors que estan fent feina, que estan molt habituats a utilitzar a utilitzar els smartphones o les tabletes. No? Uh -huh. Per tant, poc a poc aquesta, bretxa, aquesta encletxa digital uh -huh. s'està primant, però hi és, però no sí. només en tema d'edat sinó en tema de capacitat també econòmica. Sí, no? sí, sí, sí. És una d'aquestes coses que finalment s'haurà de fer-hi feina. Jo record molt bé que, eh, deu fer molts anys, dintre del programa de la UOM, de la universitat, vaig fer un, un, un curs de, de tema de, de, internet en els avis no? i en aquell moment encara no hi havia, no hi havia just, just estaven utilitzant el correu electrònic i uns avis tenien una neta que estava a Àustria d'Erasmus i jo li vaig dir si dissabte que ve em va donar una foto farem sa foto i sa seva neta els haurà de des d'Àustria va passar això, les llars no sortien perquè li semblava impossible perquè just podien eh, manipular a ratolí, els semblava impossible que la seva neboda, quasi quasi en temps real, pugui veure la foto dels seus avis. Per tant, aquesta, aquesta encletxa se va, se va aprimant, però sempre, i serà sempre ja, gent que es queda una miqueta més despenjada del sistema. Els que té avantatge en el futur són els millennials, aquestes sí. persones que ja han nascut en la tecnologia de valls braç. Mm -hmm. Nosaltres no, els uns quasi, quasi han hagut d'aprendre a xerrar per telèfon. I... De tot bé, ja, me queden dos minuts. La uh, llei de la ciència és instruments del govern pretén articular, eh, per incentivar els problemes de la investigació. Serà possible fer passes endavant per dir, per tal que un investigador pugui desenvolupar la seva -e feina a les illes amb igualtat de condicions que els altres llocs? Bé, bueno, jo he eh, de saludar que hi hagi aquest projecte de llei de la ciència, que hi hagi el compromís que si acaba sortint al Parlament, de que el 2030 hi hagi una inversió de 2% del PIB a nivell d'Illes Balears, per tant, si això fos cert, si això és cert, es podran fer moltes coses. Què vol dir amb de condicions? Jo crec que els investigadors de la seva universitat fan feina amb de condicions independentment del seu programa autonòmic. Tenen desavantatge perquè tenen menys programes, però poden acudir a programes nacionals, a programes europeus, i precisament la nostra universitat ha, ha, demostrat molta capacitat per, per acudir en aquests... Si a més a més tenim un programa a nivell autonòmic podrem atacar aquest tipus de coses que realment fan més falta en a les illes Balears i crec que és molt important i vull posar de manifest la creació d'aquest institut de recerca d'Illes Balears perquè realment serà aquest instrument de poder captar talent, poder crear talent i sobretot retenir-lo. Per tant, jo crec que és una bona notícia a nivell d'universitat, sí, a nivell de ciutadà també, per tant, d'Illes Balears. De per cert, una cosa. Estic veient una pel·lícula, eh, una seta televisió, i, i cerca a Google el nom de sector. Només he posat, per exemple, un nom, John Wayne, he posat CJ sí. i ja m'ha sortit Wayne. Eh. Per què això? Ràpidament. Perquè, perquè tot, però... segurament el programa que, que, que l'ha captat a vostè Uh, té com a pregunta que fan més que comença per Jota, John Wayne. Vale. Perfecte. I, i això, les empreses paguen per estar al cap davant de tot, perquè clar, que és important. Clar, posat, clar. Eh? Si no t'ho posa... Jo dic, menys si molts escolten. Segur. <laughs> això és segur. Segur, eh? Segur. Això o sigui, és vera. És vera. Això és vera. Clar que és vera. Encara que no tinguis Siri muntada, la sí, sí. famosa Siri, t'escolten. Déu-n'hi-do. Tu fas una recerca, perquè te'n vols, i ja m'ha passat, te'n vols anar a Portugal i cerces hotels, sí. i es queda tres dies, te'n venen una oferta d'hotels sí, a Portugal. Sí, sí, sí. sí, sí, sí. sí. Escolta, sí, sí. no ho ha dit a ningú més. En sí. sa <laughs> nostra tertúlia, posant punt i final aquesta missió de salut i força, donant-se gràcies eh, als contretugants que ens han acompanyat avui, el doctor mm. Pere Ritard, moltes gràcies, el doctor Ritard, gràcies a vosaltres, el doctor Mario Vidalí, com sempre, un poder tenir-lo aquí, Gràcies. El doctor Antoni Manassa, moltes gràcies també per haver estat aquí. Bé, Bones tardes, i ara m'ho a fer un bon dia de dia. Sí. Eh? Era, ja me'n vaig a fer fe... ja, ja fe feina. Ja me'n vaig a fer feina. Ja <laughs> me'n uh, vaig a fer Gràcies a tots tres. I lògicament el nostre agraïment especial al doctor Llorenç Oguet, ex-rector de la Universitat de Sallers Balears, i que te tracti de ciències de la computació i intel·ligència artificial per haver participat en aquesta estona de conversa distesa i amistosa. Moltes gràcies, doctor Hugo, per haver Moltes gràcies. Que jo voldria acabar amb una frase, sí. eh? perquè no vull fer por, sí. i estem aquí amb, amb gent vinculada amb salut, com la sempre és més important prevenir que curar. I, I en tema d'internet també i de ciberseguretat, és més important prevenir que curar. Molt, molt bona, bona frase. Sí, sí, sí. En tot mostre, ens trobarem dimecres que ve, a la mateixa hora, aquí mateix, a Saúl i Força, i a, a Figuic 4 a Televisió. Entre tant, passin molt bona setmana i, com sempre, deim, es cuidin molt i siguin molt, molt feliços. Adéu-siau.